la corrupción se extiende como una mancha de aceite en nuestras instituciones, porque gobiernan con despotismo y oscurantismo, porque degradan la vida pública, porque pervierten lo que tocan. Volen un món en blanc i negre. Doncs mire, s'equivoquen. Estem ací i lluitarem perquè aquest món siga un món en tots els colors possibles que hi hagi la representació del poble. La corrupció ja no és únicament un fenomen localitzat a les Terres d'Esfabra, a Torrevella, a Oriola o a Riba-roja. La corrupció es guitza de manera generalitzada a les administracions valencianes, cosa que deslegitima l'activitat política i allunya cada volta més a la ciutadania de la participació activa en els assumptes públics.